ala, ella col·locarà sobre la pista per fulls de trasta, abans trobarà els seus plats, tot està correcte, i seguidament la nostra astronauta entrarà dins... Voilà! Ara ella entrarà dins del tub del canó i ho farà voluntàriament. Voluntàriament, sí. Voluntàriament. I a continuació introduirem mig quilo de pólvora negra. Oi, com sabeu, les gallines astronautes els agrada molt la pólvora negra. I ara compactarem la pólvora negra juntament amb la gallina astronauta. De manera que sortirà disparada a una gran velocitat cap a l'espai. Voilà, perfecte. A continuació, col·locarem a l'altre extrem de la pista el mòdul refractor. El mòdul refractor té la visió de continuar l'entrada de la nostra astronauta. I ara els nostres tècnics verifiquen que tots els càlculs siguin correctes, ja que un petit error podria ser fatal a la nostra astronauta. Fins i tot podria acabar com les seues germanes dels supermercats, sense plumes i sense futur. Ara us anem a donar el currículum de la nostra astronauta. Ella s'ha preparat físicament i mentalment a la base espacial d'Amecrem. També ha fet els seus estudis superiors en aeronàutica i aerodinamisme a l'Universitat de Gallina Blanca. Ara ja passem a la part més delicada, on entra en funcionament l'alta tecnologia, l'electrònica d'última generació. Aquí tenim, senyores i senyors, l'últim model de Mistu. És un Mistu fabricat a Xina. I ara el Mistu xinès l'encendrem amb el gas botànic. No falla mai. Seguidament, el Mistu baixarà lentament cap al dispositiu que dispararà la nostra astronauta cap a l'espai sideral. Mireu bé la sortida, quina velocitat impressionant. Tapeu de les orelles perquè ara sí que ja la cosa és imminent. La...